L'art de perdre no és massa complicat. Tantes coses semblen decidides a perdre's que la seva pèrdua no és cap desastre. Perd alguna cosa cada dia. Accepta el sobresalt del clauer que s'ha extraviat, de l'hora que s'ha fos. L'art de perdre no és massa complicat. Després prova de perdre més i amb més celeritat llocs i noms i on fos que tenies pensat de viatjar. Res de tot això no serà un desastre. Vaig perdre el rellotge de ma mare i guaita la última o la penúltima de les 3 cases que més vaig estimar. L'art de perdre no és massa complicat. Vaig perdre 2 ciutats entranyables. Més encara, un immens regne que era meu, 2 rius, un continent. Els trobo a faltar, però no va ser un desastre. Tampoc, per haver-te perdut, la veu afectuosa, el gest que m'encanta, no m'hauré enganyat. És evident que l'art de perdre no és massa complicat, encara que es pot assemblar a... escriu a un desastre.